Som-hi, ara sí, falta mig minutet, encara no, perquè siguin en punt un quart de 5 de la tarda i és moment de seguir desgranant l'actualitat. Actualitat que aquests dies ens porta a parlar, tal com els avançava ara tot just fa un momentet, de la Setmana Santa. I això ho fem, com vostès saben, des de punts de vista molt diversos. De moment, ara el que farem serà deixar de banda les processons i tot el que tingui a veure amb la cultura, les creences i les tradicions. Tot això ho guardarem per més endavant, perquè els propers minuts hem plantejat encarar aquest tret d'inici de la temporada turística, que tradicionalment és la Setmana Santa, des del punt de vista del sector del càmping i en un moment de recuperació post-pandèmia. De fet, recordarem que a finals de la setmana passada els vam explicar que la Federació Empresarial d'Hostaleria i Turisme de la província de Tarragona preveu que aquests dies s'assoleixi una ocupació d'entre el 70 i el 80%. Recuperació i optimisme, vaja, que és el que tothom espera després de 2 anys tocats per la crisi sanitària. Converteix ara mateix una estona pel passeig pel carrer Major de les Ràdios de la Xarxa al Camp de Tarragona la presidenta de l'Associació de Càmpings de la Costa Daurada i les Terres de l'Ebre. Mireia Sans, molt bona tarda i gràcies per acceptar la invitació del programa. Moltes gràcies a vosaltres per pensar. Senyora Sans, com està? Optimista també, com ara dèiem, amb l'arrencada de la Setmana Santa? Totalment. Hem de ser optimistes sempre, sobretot. I bé, doncs, les perspectives són bones. O sigui, de moment, prepandèmiques, que més o menys rondarem sobre un 85% d'ocupació i possiblement pugui augmentar segons el temps, perquè, com ja sabeu, el càmping sempre depèn de la climatologia exterior. Doncs, esperem i creuem els dits que es porti bé amb nosaltres la Setmana Santa. Com arriba el sector del càmping aquest mes d'abril? En quin estat de salut es troba després de 2 anys de convivència amb la Covid? El càmping és un sector que s'adapta moltíssim, moltíssim a les situacions. I en aquest cas, amb la Covid, diguéssim que ens hem pogut adaptar fàcilment, o sigui, dintre de tota la complicació, no? Però ens hem pogut adaptar ràpidament perquè tenim molts tipus d'allotjaments, som un establiment a l'aire lliure, i, per tant, el que nosaltres oferim als clients són allotjaments independents, sales a l'aire lliure, que pots portar el teu propi vehicle. Per tant, en aquest sentit, hem pogut adaptar-nos ràpidament a la situació que ens venia complicada. Senyora Sans, si m'ho permet, tenim algun problema de connectivitat amb vostè? Això de l'internet a vegades ens juga males passades i les videotrucades fan que no ens acabem d'entendre com Déu mana. Ara ens posarem en contacte amb vostè a través del fil telefònic i segur que ens entendrem molt millor i l'audiència del carrer Major de les Ràdios de la Xarxa al Camp de Tarragona es podrà fer una idea ben real del moment que travessa el sector del càmping. Fins ara l'hem pogut escoltar força bé, ara farem aquesta trucada, recordaran tots vostès que des de fa uns quants dies parlem de la temporada turística aquí a casa nostra, els expliquem en quin moment ens trobem. Ara fa uns quants dies passava pel programa el portaveu de la Federació Empresarial d'Hostaleria i Turisme de la província de Tarragona, el senyor Xavier Guardià, i deia que aquests dies festius estan operatius tots els càmpings del territori i un 80% de totes les places hoteleres amb una ocupació prevista encara per sota de l'habitual abans de la pandèmia, però que és elevada i que representa una clara recuperació. Em diuen per l'orellera que hem pogut recuperar aquesta trucada amb la senyora Sans, amb la presidenta de l'Associació de Càmpings de la Costa d'Aurà i les Terres de l'Ebre. Senyora Sans, les telecomunicacions també són molt importants i de vegades ens juguen aquestes males passades. Exacte. Des d'aquí, Prades, fem la crida de que ens arribi d'una vegada ja la fibra, perquè és molt necessària, ja que aquests mons que estem 3.0 o 4.0 no podem viure sense fibra. Ja ho esteu veient. En tot cas, l'havíem entès gairebé tot el que ens havia explicat fins aleshores, però crec que serà molt més còmode per tothom si seguim l'entrevista a través del fil telefònic. Ens explicava, senyora Sans, que el sector del càmping s'adapta molt bé a la realitat de cada moment i això ho han posat de manifest al llarg d'aquests 2 últims anys. Sí, el món del càmping, és el que dèiem, té una adaptabilitat molt gran perquè tenim molts tipus d'allotjament, des de les parcel·les, que cadascú porta la seva unitat d'allotjament, fins a qualsevol tipus de bungalow que et puguis imaginar o mobile home, no? Des del món del glamping fins a mobile homes amb totes les característiques i tots els extras que et puguis imaginar, doncs fins a allotjaments més senzills. Per tant, està adaptat a tots els públics, a tots els pressupostos familiars i, per tant, podem
oferir una bona, un bon ventall de possibilitats per a allotjar-se a un càmping, no? Per a totes les possibilitats familiars, diguéssim. I amb això, doncs, dèiem que són allotjaments independents i les parcel·les també, doncs, tenen cadascú el seu propi allotjament i que això ha facilitat, doncs, que en moments de pandèmia poguéssim tindre clients que es sentissin segurs a casa nostra. És dels que menys ha percebut l'impacte de la Covid, senyora Sans, el sector del càmping aquí al territori? Bé, no podem negar, doncs, que la Covid no ha sigut positiva per ningú. O sigui, la Covid no és positiva per ningú, però sí que dins del que cap hi ha hagut danys molt greus al món del càmping. Val? Sí que tenim molts càmpings que treballen en turisme internacional i que per mala sort, doncs, no han pogut rebre aquests clients i que amb el client nacional no s'ha pogut omplir aquests càmpings. Per tant, no ha sigut gens positiva la Covid. Però sí que dins del que cap, doncs, hem pogut readaptar-nos i diguéssim, veure el món del càmping, jo crec que el client de proximitat i el client nacional ha vist que el món del càmping és una alternativa a les vacances que potser abans no es contemplava tant i que, per tant, doncs, potser sí que ara té una mica més de ressò i una altra imatge, no? Perquè abans el món del càmping, quan un deia, ostres, vas de càmping, tancaves els ulls i veies només un prat amb una tenda, no? I ara tu vas a un càmping i veus completament una imatge totalment diferent de fa molts anys. Ha estat potser, doncs, també una oportunitat pel sector del càmping, a aprofitar el moment d'hores baixes per mirar de treure aquell client que potser era reticent o que no l'havia tret aquest sector fins a aquest moment. Bé, ja et dic, dels problemes de buscar-ne oportunitats, doncs, si m'hi vols dir d'aquesta manera així, podríem dir-ho així, però tot i així, ja et dic, no hem de dir i no podem expressar que la Covid hagi sigut una oportunitat perquè no és així, ha sigut molt negativa, tots l'han patit directament o indirectament, sobretot bàsicament pels problemes de salut i personals, però a més, doncs, tots els negocis, tots han sortit perjudicats. Per tant, en aquest sentit, no podem dir que el món del càmping hagi sortit beneficiat. Sí que podem dir i podem afirmar que hem pogut ser una alternativa adaptable a la situació, val? Perquè el món del càmping és un establiment a l'aire lliure i que, per tant, té unes facilitats que un altre tipus d'allotjament, doncs, no podia adaptar-se en aquesta situació. Però, simplement, doncs, aquest petit avantatge respecte a altres tipus d'allotjaments. Però ja et dic, com tots en aquesta situació mundial, hem pogut percebre la situació, doncs, com una fórmula negativa a el que ha estat. Senyor Sans, alguns càmpings, però sí que el nostre territori han estat pioners en quelcom que després hem vist més endavant que s'aplicava en d'altres sectors. Recordo, per exemple, i ara ho dic per proximitat, alguns càmpings de Tamarit d'oferir zones free Covid amb proves PCRs per entrar, per sortir, just aquell primer estiu de convivència amb la pandèmia. Sí, sí, ja li dic que el món del càmping té una fàcil adaptabilitat i té una manera de molt, molt ràpida d'adaptar-se als moments crítics, no? I ho hem pogut veure així, no? Ràpidament vam poder certificar moltíssims càmpings amb el Safe Tourism, implementant totes les mesures d'una fórmula molt, molt, molt eficient i, per tant, ja et dic, o sigui, estem molt orgullosos de que tots hem fet molta pinya i hem pogut sortir-ne d'una situació ben complicada com la que se'ns ha presentat. Crisi superada ara ja, senyora Sans. Toquem fusta. Fa 3-4 dies ens deia el senyor Guardià, el portaveu de la FED, que el 100% dels càmpings havien pogut ja reobrir ara aquesta Setmana Santa. Sí, per sort hem pogut reobrir tots. Hi ha el 100% dels càmpings associats oberts. I, bueno, hem de ser optimistes, doncs, optimistes amb les previsions que tenim, si bé que el temps ens acompanyi també, perquè si no, doncs, sempre hi ha cancel·lacions, hi ha mal temps i clar, som més sensibles al clima que altres establiments. Però sí, és cert, doncs, que les previsions són bones. De totes maneres, ara de crisi n'hi ha una altra, fruit en part de la invasió russa d'Ucraïna i tot el que això suposa, com un encariment dels carburants i de matèries primeres, i també pel fre del turisme provinent d'aquella zona. Com els afecta, si és que els afecta d'alguna manera això a vostès?
ens afecta moltíssim, sobretot amb el tema dels preus. Tots els nostres proveïdors han pujat preus, els nostres subministres energètics són desorbitats, o sigui, ens afecta com a totes les famílies. Doncs imagineu-vos, el càmping som com a petits pobles i, per tant, doncs, ens afecta moltíssim tot aquest augment de preus. Per tant, o sigui, és una crisi que afecta a tothom al final. No? En aquest sentit, sobretot econòmicament, està afectant moltíssim. I després, doncs, el tema, doncs, òbviament, sí que hem fet també alguna campanya a favor, doncs, dels refugiats, no? Que cada càmping a títol individual, doncs, ha pogut donar una mica, doncs, d'allotjaments per part seva, no? Que ha sigut sobretot una cosa que cadascú és solidari, no? En aquest sentit. I el món del càmping ho som. Per tant, qualsevol cosa negativa que sigui a nivell, doncs, encara que sigui, doncs, europeu, ens afecta a tot hora, ja ho hem vist, amb la pandèmia, i per tant ara amb la guerra, òbviament, també. Ens afecta, sobretot amb l'estat d'ànim, a vegades, doncs, al moment de fer reserves, sí que es va notar una miqueta. Ara sembla que la cosa ha continuat evolucionant, però estem una mica pendents de la situació i molt preocupats, perquè és una situació indesitjable. Quan calculen, amb aquest panorama que hi ha ara, poder recuperar les xifres que hi havien, per exemple, el 2019, abans de l'esclat de la crisi sanitària, tenint en compte aquest munt de condicionants, recordo que ara, també fa uns dies, explicàvem com havia anat la reobertura del parc temàtic de Port Aventura World, amb una temporada que es confiava que fos de rècord i que fins i tot se superessin els 5 milions de visitants que hi va haver aleshores, el 2019, previ a l'esclat de la crisi sanitària. Calculen vostès en el sector del càmping que poden tenir una temporada similar a aleshores? Les previsions són que la tendència pugui anar cap a aquesta xifra, cap a unes xifres similars al 2019. Val? No són previsions exactes, sinó que, òbviament, ens afecten factors externs, doncs, com pot ser, doncs, el que estàvem parlant ara mateix, no? I també, doncs, dels que puguin sorgir, perquè ja no podem estar tranquils en aquest món, no? Sembla que no acabem mai amb tots els imprevistos que surten, però sí que és el que deia, necessitem optimisme més que mai, i el que creiem, doncs, és que realment les previsions es puguin complir. Val? I si es poden complir, possiblement arribem a xifres prepandèmiques. Aquestes xifres podrien arribar gràcies també a diversos guardons que instàncies europees traslladen, es plasmen en moltes guies. Què té el sector del càmping, de la Costa Daurada, de les Terres de l'Ebre, que fa que tantíssima gent a nivell europeu s'hi emmiralli? Bé, doncs, en primer lloc, la destinació ja té un encant que agrada moltíssim aquest públic europeu, no? Aquest sol, aquesta climatologia, aquests paisatges que enamoren, no? Però és que, a més, els càmpings de la Costa Daurada i Terres de l'Ebre aposten moltíssim per la qualitat, per les instal·lacions, per la satisfacció del client, i fem molts esforços any rere any per a fer novetats, per a aportar comoditats noves i detalls que realment són difícils de superar any rere any, no? Però cada any es superen, perquè de veritat que el món del càmping tenim aquesta, digue-li, virtut, no? De que any rere any, cada any sempre fem novetats. I com que el client, el que li agrada és sentir-se a gust en un lloc, sentir-se còmode, i a més, doncs, si cada any, doncs, va tenint noves facilitats i noves novetats i veu que estem preocupats per ell, doncs, òbviament, si el cuidem bé, tornarà a vindre. Aquestes guies que premien, aquestes entitats que premien precisament els càmpings de casa nostra, són principalment dels Països Baixos i d'Alemanya. És també el principal potencial client dels càmpings del nostre territori, el d'aquestes regions europees? Ja que ens parles d'aquestes guies, o sigui, nosaltres, l'Associació de Càmpings de la Costa Daurada i Terres de l'Ebre, estem molt orgullosos dels càmpings premiats que han aconseguit que, davant de tota Europa, hagin pogut aconseguir aquests premis que són molt importants al món del càmping. Perquè potser aquí, al nostre país, doncs, no estem tan acostumats a anar de càmping, no? Ara, poquet a poquet, doncs, va canviant la tendència. Però és que Europa és un,
una destinació de vacances molt extensa, no? I per tant, per això hi ha tants clients que baixen doncs, a visitar-nos i realment doncs, sí que és important aquest volum de clients. Normalment acostumava a ser superior al nacional en molts dels càmpings costers. Una xifra doncs, que poden ser percentatges d'un 70-20, 70-30, volia dir. I en aquest sentit, com pot créixer el sector del càmping? És a dir, quins són els reptes que té el sector del càmping de casa nostra per continuar sent reconegut per aquestes institucions continentals? Vostè ostenta la presidència de l'associació des del passat mes d'octubre aproximadament. Recordo que ja la vam entrevistar el seu dia aquí al carrer Major i ens explicava que comptaria d'ara endavant amb un comitè d'experts amb la voluntat de fer créixer, de potenciar, de realçar encara més el sector. No sé si en aquests mesos que porta ostentant la figura de la presidència ha pogut ja començar a treballar amb aquest comitè d'experts i què és el que li proposa amb aquesta voluntat, la de continuar mirant endavant? Bé, doncs el nostre comitè d'experts em serveix moltíssim per fer consultes molt importants en aquest sentit. Consultes doncs, a nivell associatiu i de gran importància en la mateixa associació. Això no vol dir doncs, que el mateix equip que ja som, que som un equip nou, té moltíssimes ganes i molta empenta doncs, per a continuar amb l'associació, sempre millorant i sempre cap endavant. No? En aquest sentit, doncs, estem ja treballant moltíssim, sobretot per la innovació, per a implementar noves tecnologies a dins el propi sistema de l'associació, val? I és això, o sigui, treballar per la qualitat i la innovació. És per nosaltres creiem que és indispensable. I amb això va relacionant moltíssim amb el tema ecologia, amb el tema natura que ens envolta, perquè el món del càmping està relacionat directament, no? amb tot el que sigui reciclatge, amb tot el que sigui energies renovables, i és el nostre camí, el camí que anem seguint en aquest moment. Entenc que per tot això també esperant amb candeletes els fons europeus Next Generation, no? Sí, exactament. Estem doncs, una mica a l'expectativa també si podem des de l'associació entrar-hi, perquè seria molt interessant poder participar en aquestes en aquests fons, que fins ara eren una mica inaccessibles, però sembla que poquet a poquet es va veient la llum, no? Senyora Sanz, si m'ho permet, li preguntaré ara per quelcom que afecta principalment els càmpings que es troben a primera línia de costa. Li he de preguntar pel tercer fil ferroviari, perquè té molt preocupats els titulars d'aquests allotjaments, principalment el Tarragonès i el Baix Penedès. La plataforma Mercaderies per l'Interior, de fet, ahir vam poder parlar amb el seu portaveu aquí al programa, va proposar que els trens de mercaderies puguin circular per la via de l'AVE mentre no es construeixi una via segregada específica per les mercaderies. Una proposta que ja han traslladat de manera informal al nou secretari general d'Infraestructures del govern espanyol, que d'entrada s'ha mostrat escèptic, però l'interrogant continua existint en si les mercaderies acabaran passant per la línia de costa i l'afectació que això pot tenir per totes aquestes poblacions i principalment per aquests negocis, molts d'ells, allotjaments, molts d'ells, càmpings. Suposo que amb l'esperança que realment l'executiu de Pedro Sánchez escolti el territori. Esperem i desitgem que sí. Nosaltres serà la nostra lluita contínua i és una lluita que sembla que s'estigui excedent en el temps, no? Però esperem que properament puguem tindre algun tipus de notícia favorable cap a aquest sentit, perquè és una cosa que ja fa molts anys que s'està demanant i esperem, doncs, ja et dic, d'aquí poc temps tindre algun tipus de solució cap a una direcció favorable per a beneficiar tant veïns com càmpings en aquest sentit. Senyora Sanz, no ens allargarem més. Soc conscient, a més, que avui tenen moltíssima feina. Bé, avui, aquests dies, aquesta Setmana Santa, tenen moltíssima feina en el càmping. A més, ens fa el favor d'atendre'ns ara mateix en horari, podríem dir, de finestreta, cosa que li agraïm moltíssim. En tot cas, permeti'm que li pregunti quin temps fa per Prades, tenint en compte que sembla que ve
això, un canvi que ens ha de portar pluges de cara a demà, no sé si això els fa patir gaire el que pugui esdevenir aquest segon cap de setmana fort ara de l'inici de la temporada alta. Nosaltres hem contractat sol. Sol, bon temps, bona temperatura. Nosaltres ho tenim tot contractat i a veure si arriba, no? O sigui, és això, que el que estem esperant. No estem esperant pluja, d'aquí no les volem. Nosaltres no les hem demanat. Per tant, és la trucada del dia, no? Quin temps fa? Doncs el temps que fa Prades, de moment, no plou. De moment no plou, no surt massa el sol, però esperem que demà sí, que demà ens vingui a saludar i que no marxi fins almenys dilluns. Això és el nostre dia. Ho esperem. Bones notícies per els establiments i els allotjaments de Prades i d'arreu del territori en un moment en què el turisme, que és un dels principals motors econòmics de casa nostra, pugui recuperar tot el que no ha pogut fer al llarg d'aquests dos últims anys. Li agraïm moltíssim quan més a la Mireia Sans, que és la presidenta de l'Associació de Càmpings de la Costa de les Terres de l'Ebre, que hagi acceptat la trucada del programa. Un plaer, com sempre. Un plaer, moltes gràcies i que tingueu molt bona tarda a tots. Igualment, que vagi molt bé. A reveure.